De vegades els escriptors que creem històries de ficció inspirades en temps passats somiem o volem o ens agradaria fer un viatge en aquell temps per entendre molt millor els personatges que creem i també aquella història que intentem recrear. El meu projecte, aquest projecte literari, és escriure una novel·la que transcorri aquí, al monestir de Sant Benet de Bages, en una època al voltant del 1500 i escaig, i per això he decidit viure aquí, a l'interior del monestir, durant un any aproximadament. Aquí on som ara, una antiga cel·la d'un monjo benedictí, hi passaré llargues estones intentant d'imbuir-me de l'essència, de la història, de la personalitat d'aquest monestir, però també de les personalitats que el van habitar. Per tant, aquesta, que és a partir d'avui la meva llar, estarà oberta també a tots vosaltres perquè hi pugueu entrar d'alguna manera o altra per veure de quina manera em nodreixo dels elements que aquestes parets em poden suggerir d'aquesta història al voltant d'aquest monestir de Sant Benet de Bages. Vull conèixer des de dins l'escenari de la meva nova història i vull compartir-la amb vosaltres. Vull saber quins personatges van deixar empremta en aquest monestir, quins personatges van estar al voltant del personatge central, com vivien, com eren, què sentien, per què eren aquí, què els havia portat a dedicar la seva vida a Sant Benet i justament en aquest enclavament i no en un altre, i sobretot quins misteris guarden les parets d'aquest monestir que té una història que us convido a conèixer. Des d'aquest racó privilegiat del Pla de Bages vull reviure la història i desxifrar els misteris i enigmes del passat per intentar, o si més no, mirar de crear una història que podreu seguir des del primer dia i fins l'últim moment. És un viatge únic per unir la història d'aquest monestir amb el procés de creació d'una novel·la, dia a dia, pas a pas, personatge a personatge. Us convido a partir d'ara a compartir amb mi, a seguir amb mi dia a dia aquesta aventura. Durant un any seré aquí, a Sant Benet. Us espero.